Primer de tot us volia agrair que hagueu matinat tant, sobretot els que venen de fora de Barcelona i més encara els que heu vingut en transport públic des de fora de Barcelona. Això és militància gairebé. Llavors, dit això, us volia explicar una mica l'objectiu d'avui. Avui no explicarem què és la Viquipèdia, explicaré quatre ratlles només. Amb això ens van fer un documental al 30 minuts fa dues o tres setmanes que està en línia i que ho explica molt bé. Explicaré més bé com ens organitzem, què fem, posaré quatre exemples de coses que estem fent entre Generalitat i Viquipèdia perquè veieu que vosaltres també podeu fer coses i llavors us explicaré el nostre sistema d'organització perquè crec que el que us pot ser més útil és què fem, com ho fem i quina és aquesta colla de bojos voluntaris que estan fent moltes coses i com ho estem fent. I intentarem que això sigui d'utilitat aplicable al vostre lloc de feina. Intentaré que la sessió sigui d'uns 40 minuts i després que em debateu, que em critiqueu, que em feu totes les preguntes sobre la wiki, sobre els projectes i sobre les vostres pors. Val? El títol de la conferència. Quatre dades bàsiques, que ja les han comentat aquí els companys. Wikipedia és una enciclopèdia, tan divertit i tan avorrit com una enciclopèdia, que existeix en 282 idiomes i en total som uns 30 milions d'articles. Ens agradi o no, és la principal font d'accés al coneixement humà. Cada cop ho volem tot, ràpid, en el nostre idioma i en el moment. Li diem a Google, amb el mòbil, parlant-li, escrivint el teclat o com sigui, vull saber quin any es va morir el senyor X i al moment ho tenim en el nostre idioma. Això significa un volum entre 20 i 25.000 milions de consultes mensuals en 280 idiomes. És molt important aquest aspecte multilingüe, perquè això, si anem a un escenari català o catalanoparlant, estem parlant que la Viquipèdia en català estem tenint entre 20 i 35 milions de consultes, coincideix molt amb el calendari escolar, només en català. És la web de lluny més visitada. En el cas de la Viquipèdia en català tenim 424.000 articles i 1.800 editors actius. Un editor es considera una persona que clica el botó modificar i corregeix un accent, una coma o afegeix quatre paràgrafs de text. És el mateix. Val? Quatre dades bàsiques més per parlar de la Viquipèdia. És una enciclopèdia, com he dit, només això són els cinc pilars de la Viquipèdia. Totes les wikis, són 280 projectes independents, són una aproximació al món. Cadascú es veu, enfoca el món des de la seva manera, de manera que la Viquipèdia en francès, els vikings, eren uns invasors i a la Viquipèdia en finès eren uns herois nacionals. No entenem en el cas català-castellà per no fer riure, però també són aproximacions, és un reflex del món real. Com funcionem nosaltres? Com ens organitzem? Tenim cinc normes bàsiques només. Una, que el contingut que hi ha d'haver és enciclopèdic. Tot formal, sintètic, sense masses subordinades, sense opinions personals. Tota la informació que editem els voluntaris no generem coneixement nosaltres. Nosaltres necessitem publicacions per validar els continguts. Jo no puc dir que Rússia té X habitants amb Crimea, per dir-ho així, perquè no s'ha publicat una font del cens oficial de Rússia encara. El dia que es publiqui, el segon estarà actualitzat a la Viquipèdia en 280 idiomes. Sí, tinc el cap gran. Val. Un altre és que el contingut que hi ha a la wiki és de contingut lliure. Què significa això? Amb una llicència Creative Commons, tothom pot fer servir-la pel que sigui sempre i quan se citi la font, fins i tot amb finalitats comercials. El que volem és que la suma de tot el coneixement humà estigui disponible de manera gratuïta i a la xarxa en qualsevol idioma. I una altra de les cinc normes que tenim és unes normes d'etiqueta. No, la Viquipèdia no és un fòrum d'internet normal i corrent, els editors són voluntaris, però el respecte és una cosa molt important. Quan parlem amb una persona que estem editant un article sobre la Guerra Civil i tenim un punt de vista diferent, ens discutim via referències, dient, tu, el llibre que estàs fent servir és obsolet, jo consultaria aquesta altra biografia, però en cap moment li dic tu, rojo comunista, no sé què, no sé quantos. O sigui, no ens podem, perquè si passa això, es bloquegen els usuaris, hi ha uns sistemes de control. I un altre, que això és el més important que jo crec de cara a l'administració, és que la cinquena norma, o sigui, un 20% de les normes, significa que no tenim normes. No hi ha cap norma que sigui inamovible dins de la Viquipèdia. Tenim centenars de normes, però no hi ha cap que sigui inamovible. Quan tenim dubtes, diem, això està millorant el projecte? Sí, no. Si és que sí, tira milles. Hi ha el concepte aquest de Vivol, de sigues valent, que és molt important de cara al projecte. Amb un projecte wiki, el que mana és la simetria, de dir, jo crec que estic millorant el projecte i tiro milles. I si a algú no li agrada, ja em pararà. Val. Ara parlaré de coses completament fora de la wiki, que no tenen res a veure
però que sí que expliquen el funcionament d'Amical i de la comunitat Wiki. Algú sap què és això? Ho responc jo, jo sí. És un mapa d'internet, és una visualització gràfica, Big Data i coses d'aquestes, d'internet. Algú pot dir a qui li recorda? Jo! A unes neurones, a un cervell, no? Són connexions neuronals. Per mi, tota la meva xerrada es basa en això. Aquest és el nou mapa del món. No és el mapa mundi, aquest és el nou mapa on ens hem de situar a l'hora de treballar, a l'hora de col·laborar, a l'hora de demanar diners i a l'hora de fer-ho tot. Per què? Perquè estem en aquest escenari. Si veieu, això són webs i com funcionen? Com funciona internet? Amb mapes, amb xarxes, coneixement en xarxa, i estem parlant, aquest és l'escenari on jo parlaré tota la presentació d'avui. Us sona? S'assembla molt a qualsevol altre mapa del món. Com funcionen els mapes? Per què hi ha una ciutat aquí i aquí i no n'hi ha cap aquí? Doncs perquè aquí hi havia més peix que aquí, o perquè aquí hi havia un riu, o perquè aquests estaven barallats i aquests muntaven algú aquí. O sigui, tot, les xarxes funcionen, les infraestructures, les xarxes, els mapes, funcionen per on hi ha gent. Per on hi ha gent, la gent és la que munta el mapa. Aquí es va muntar un estament romà, barqui no, qui sigui, i al cap d'uns anys estem en aquesta ciutat i en un lloc com aquest. I què són les infraestructures? Què és la Generalitat? La Generalitat, per mi, com a ciutadà que no té ni idea de què és la Generalitat, és la persona que fa possible, o l'estament, que fa possible que això sigui el més fàcil possible per a la seva ciutadania. Sigui mapa, estiguem parlant de ciutats, de carreteres, d'anar a comprar al mercat, del que sigui. La Generalitat el que fa és dissenyar, o l'administració, dissenyar les infraestructures per fer-nos possible la vida el més fàcil possible als ciutadans. Val? Això és una opinió completament personal, eh? En aquest cas, què estem veient? Una infraestructura, això és el mapa de l'ampliació de Barcelona, que es va fer en previsió. Vam dir, la ciutat està a punt d'esclatar, hi ha molta gent, i un senyor va fer una previsió de crear una mega infraestructura perquè això aguantés 200 anys. Això potser es podia fer fa 100 anys, ara no es podria fer perquè no hi ha diners i perquè seria una bogeria. Multiplicar Barcelona per 10 o qualsevol altre estament o organització seria una bogeria. En aquest cas va demostrar que ho feia bé perquè encara estem vivint aquí, si no haguéssim anat a Nova Barcelona, a tocar de Ripollet, per dir-ho així. Això és una altra infraestructura, que exactament és el contrari. Es va muntar, però malament. Coneixeu, això és la... Sabeu què és? Val, una infraestructura no fa comunitat. Què vull dir? Per molt que tu posis una carretera de 5 carrils entre Requena i Albacete, no farà que vagi més gent. El que és important per mi, com a opinió personal, és això. Sabeu què és això, no? Una drecera. Per mi, això és una imatge del govern. Intentaré fer poesia a les 9 del matí. No. Això és la realitat. Per aquí és per on va la gent. Per què? Perquè segurament van d'aquí a aquí. I això és el que ha fet l'administració pública de torn. Com més ampli sigui aquest grau de separació, la distància, pitjor ho està fent l'administració. Val? Per molt que aquí posi un carril d'aquells, un carril bus, o un carril vao, o una cosa d'aquelles de l'aeroport per caminar sol, la gent continuarà anant per aquí. Llavors, la gràcia de l'administració, per mi, és reduir al màxim aquest grau de separació. Això és impossible, perquè tu no pots preveure els comportaments de la gent i tampoc pots saber ni obligar la gent que vagi per un lloc o per un altre. Val? Dit això, el que volem fer des del món wiki és que la Generalitat es vagi adaptant a les necessitats de la gent, bàsicament. No estic descobrint res, tampoc. Resum del tema 1. Tenim 4. Invertir esforços on sigui la gent. Això són les 4 puntals bàsics de la filosofia wiki. Si no hi ha gent, no hi ha esforç. Un altre és col·laborar en comunitats existents. No cal muntar un gran portal de X que farà la mega cosa molona, perquè llavors quan tanqueu aquell portal o quan ja no hi ha finançament per desenvolupar un portal, no hi ha comunitat al darrere. Hi ha casos així, no posaré casos en particular, de dir, és que el meu jefe vol fer la nova enciclopèdia de no sé què, que abastarà tot el contingut, i quan s'acaba el finançament, allò no té visites, no hi ha res, no hi ha projecte, no hi ha res. I un altre és el creixement moderat, és molt important, i la simetria. Una de les claus
del projecte Wiki és la simetria. Posem, deixem que les coses es desenvolupin segons les seves necessitats. Una altra cosa que no té a veure res amb la Wikipedia. Informació, rellevància i rols. I vosaltres dieu, hosti, aquest tio no venia a parlar de la Wiki? Doncs no. Organitzacions complexes. Jo fins fa cosa poc més de 2 anys no tenia ni idea de l'existència del CEGFE, no sé com es pronuncia bé, i fins fa 3 no tenia ni idea, o potser fa 5 anys no tenia ni idea que hi havia un departament de justícia i tampoc que hi havia un departament d'atenció ciutadana i no tinc per què saber-ho. La Generalitat és una cosa molt complexa que ni tan sols vosaltres coneixeu per dins i sou membres més o menys adscrits. Per què? Perquè és una cosa molt, la realitat és complexa. Com a ciutadà ni ho sé ni m'importa. La Wiki és exactament el mateix. Això és una visualització d'un entorn Wiki, d'un projecte de col·laboració. Si veieu això, què estem veient? Que hi ha 3 tios aquí pintats de color lila que fan el 99% o el 90% de continguts. Hi ha un nucli d'amiguets que són els que tiren del carro, els que posen allà una mica de cola perquè la cosa s'aguanti. I hi ha un nucli supergran de gent que corregeix comes, accents, que simplement la consulta, i tot l'ecosistema és necessari. La Wiki per dins és una cosa hipercomplexa, que hi ha un curs d'edició Wiki que no parlarem avui, i que a vosaltres no us importa. Porteu 10 anys fent-la servir i no us importa. Per què? Perquè cliqueu a un botonet, us surt l'article de quin any es va néixer el Robert Mitchum i ja va bé. Això és el que volem per la Generalitat. Mateix. No m'importa saber on he d'anar, on no he d'anar, o què he de fer, si això depèn del Departament de Justícia, o si ara és Medi Ambient, o si això ara és Territori i Sostenibilitat. No m'importa. Què passa? Que tot això ens han fet la feina molt fàcil. Hi ha un senyor, que és Google, que estructura el coneixement millor que nosaltres mateixos. Llavors, com a ciutadà, jo el que vull és posar aquí què he de fer per demanar una beca per anar-me a viure a Guadalajara i que m'ho digui. Va, dit tot això, tenir una màquina que agafa tota la complexitat del vostre entorn, de la Generalitat, de l'administració pública i m'ho transforma amb això, i això ja està fet, això és el present o fins i tot el passat, quin és el repte? El repte és la rellevància. Això és un dibuix en italià d'una neurona, val? I en aquest cas el nucli, o no sé com es diu, ha de ser la gene. Per què? El que estem demanant és que poseu els esforços allà on hi ha valor. Tornem al mapa antic. Veus? Aquí esteu vosaltres, per aquí. El que estem de parlar és la vostra feina s'ha de mirar amb aquest marc. Hi ha moltes coses que ja no són necessàries, hi ha moltes coses que estan fent d'altres persones, hi ha moltes coses que no cal repetir. La idea és començar a ser rellevant en un entorn mundial. I a tot això sona molt de conferència en barato, eh? Però el que estem parlant és que estem vivint en un món on heu estat fent molta feina que ja no cal fer-la, tots. Llavors, una de les coses més importants de cara a l'administració i de cara a les institucions en general és redefinir el seu rol. Qui som, què fem i per a qui ho fem. Per què? Perquè si no esdevenim una neurona, si no som útils per ningú, acabarem per aquí. Aquesta és la idea. Molt. La Wiki ha agafat una cosa que és molt fàcil, que és una cosa tan avorrida com una enciclopèdia. No parlarem d'una enciclopèdia a les 9 del matí perquè ja prou dormits esteu. Però la idea és el concepte de Wiki, del món Wiki, de què significa això, de que cadascú fa el que pot i el que vol i aporta aquest núvol que es coneix com la xarxa, internet o el que sigui. Llavors, la nostra proposta és quin és el vostre rol com a administració o com a institució en un entorn on els altres no s'entén com els espanyols ni com els francesos ni com els ciutadans. Els altres significa totes aquestes neurones tenen sempre, per definició, per comparativa, més capacitat de treball, més recursos i, en el cas de l'administració pública, de vegades, més ganes de fer-ho. Val? Quin és el rol que nosaltres com a administració hem d'agafar? L'administració potser va ser generada en un moment X amb un model d'estat que està canviant. I això és el que intento explicar com avui. 4 notes d'això. Hem de deixar tots de fer moltes coses. Totes aquelles tasques que no aportin valor dins d'aquell mapa nou s'han de deixar de fer. Per què? Perquè costen diners. Una altra és començar coses noves, anar provant molt, i una altra que és com a clau de com funcionem els wikipedistes és ens equivoquem molt, comencem milers de tonteries perquè tothom pot començar el que vol, però ens equivoquem ràpid. Si no funciona es deixa de fer. I una altra que és
en base als projectes que hem fet amb ciutadania, amb administració, el que estem parlant és una col·laboració real amb el ciutadà. La wiki, els projectes que explicaré a continuació, són col·laboració de tu a tu, del Manel amb la Pepita que treballa al departament de no sé què, de la senyora que treballa al catàleg oficial de béns de la Generalitat que parla amb aquest ciutadà de tu a tu. I això costa molt. Al principi, quan fèiem aquestes coses, al principi era, ui, el ciutadà, ui. I això és de les coses que més han funcionat amb la Viquipèdia. Val. Vaig molt ràpid, em sembla que acabarem, podem marxar tots abans de temps. Casos d'estudi, val? Això suposo que és la part que havíeu vingut més. Ara us explicaré coses que estem fent entre administració i Viquipèdia. Tota la part d'abans era la missa, com que dius, allò de tinc l'estona de parlar de la meva manera de pensar, i ara parlarem de com tot aquest marc conceptual aplicat al món real, val? He dividit la presentació amb els vostres departaments, amb el vostre mapa mental. Jo aquest mapa mental no el sabia fins fa dues setmanes que vaig entrar a govern.cat i vaig veure l'estructura del govern. Economia i coneixement. Què estem fent amb economia i coneixement? Un munt de coses. El primer de tot, una de les coses que estem fent més és amb universitats. Què fem? Agafem estudiants que dins de les seves tasques com a classe, com a deures de classe, editen articles de la Viquipèdia en directe, com a deures. Per què? Perquè tenim una força de treball molt gran, milers d'estudiants, que si multipliques 10 hores que et pot trigar a escriure un article a nivell universitari a la Viquipèdia per 400 alumnes, tens un retorn de la inversió, pagats amb diners públics, parcialment, cada vegada menys, agafes tota aquella força de treball i tens un retorn immediat a la societat. Per què? Perquè l'article que faci, un exemple, un projecte que hem fet de modernisme, aquell alumne de la Universitat de Barcelona sobre la veu de Catalunya, ho podrà disfrutar no només els seus companys de classe, tota la ciutadania. I ell també se sent més motivat, per què? Perquè sap que el que està escrivint no anirà a un PDF cap al profe i després a un Dropbox o a les escombraries o quan es tanqui el disc dur. Va a la ciutadania global. El profe deixa de ser l'única persona que controla, sinó que controla tota una xarxa d'equipadistes que efectivament li van dient això que has posat tu has inventat, això que has posat no té cap font, sisplau afegeix una referència bibliogràfica, sisplau corregeix les faltes d'ortografia. Tens un impacte que l'alumne també se sent molt més motivat. Estem fent uns 30 projectes d'aquest tipus, des de ciència fins a història de l'art, humanitats, enginyeries, de tot tipus perquè el coneixement és infinit, i amb unes 7 o 8 universitats catalanoparlants, les principals. El retorn social és immediat i la gràcia de tot això és que nosaltres, quan dissenyem els plans de treball, els dissenyem perquè jo em quedi sense feina. O sigui, jo el que no vull fer és continuar treballant amb les universitats. Jo vull que això funcioni per si mateix. L'única cosa que fem, dissenyem el projecte sencer dient senyor de la universitat, jo vinc aquí, t'explico això, et canvio el xip, ho fem, et faig la primera classe i a partir d'aquí faig un pas enrere. Per què? Perquè ho fem com a voluntaris. Llavors, com més feina em suposi, menys feina puc dedicar als altres temes. La idea és que això funcioni sol, i si no funciona sol és que estic fent alguna cosa malament. D'aquesta manera és escalable i no costa un duro a ningú. Val, un altre concepte, en relacions institucionals. Com us hem dit, els viquipedistes catalanoparlants són unes 1.800 persones que tenim una influència brutal a nivell mundial. Per què? Recordeu el nucli aquell de coneixement. Jo mateix porto uns 4-5.000 articles a la Viquipèdia. Soc la persona més llegida probablement d'aquesta sala. Els meus articles tenen una mitjana de 150.000, 200.000 visites mensuals. Soc una persona influent i voluntari. Llavors, quina gràcia té això? Que tens un nucli de persones que estan definint com es veu el món. En aquest cas, des del punt de vista catalanoparlant o en diversos idiomes. Us ensenyaré 4 o 5 projectes que estem fent. Una és, coneixeu el projecte Catalan Voices? Que porta la gent del Diplocat, són catalans, normals i corrents, de tota la ciutadania, que parlen anglès i que expliquen el seu dia a dia. En aquest projecte som de la gent que hem aportat 3 viquipedistes ja, és un català una setmana compartint la seva vida pel Twitter. Hem aportat 3 viquipedistes, per què? Perquè tenim una influència global, perquè sabem parlar anglès, perquè parlem idiomes. Una altra cosa és una cosa que es diu la Catalan Army. Els viquipedistes catalans som referent mundial en el tema de cohesió i en fer projectes. Per què? Des de fa un any som membres de ple dret de la comunitat internacional, com el domini.cat, ja tenim, ens hem independitzat, per dir-ho així, i responem amb la nostra feina. De manera que els projectes que estem fent educatius, els que us acabo de comentar abans, són referent mundial,
Bueno, sí, jo em passo el dia anant a conferències per Europa, pel món, pels Estats Units, a explicar el cas català. De què, bueno, catalanoparlant, què està fent la comunitat catalana en aquest tema? No tenim cap tipus de frontera, la feina depèn exclusivament de nosaltres, de manera que ens hem convertit en un realment, tenim molt poder a nivell institucional, perquè estem fent xerrades a l'Smithsonian, estem fent xerrades al MoMA, estem fent xerrades a la Universitat de París, estem fent xerrades a l'Índia, i és una comunitat de voluntaris. Una altra és el tema de l'auditoria de continguts, coses que fan. Tu pots veure, la Wikipedia és la nova manera d'explicar el món. Tu pots veure que la Wikipedia en rus encara li diuen a l'article enviament de soldats a Ucraïna, i en d'altres es diu crisi de Crimea i en d'altres es diu guerra de Crimea. Tu pots veure com veu el món la gent. De manera que el que es pot fer, els nous historiadors, els nous periodistes, analitzen contingut a la Wikipedia. Què vol dir això? Jo puc saber com era Joan Miró, com veu la gent Joan Miró amb els 40 idiomes que té l'article, si el veuen com a pintor català, si el veuen com a pintor espanyol, si el veuen com a pintor surrealista, si se'l menciona o no amb segons quins conceptes. Un altre, per exemple, que això són coses que hem fet, això ho vam fer per la Fundació Miró, 1714, vam agafar, previ a la celebració del tricentenari, l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas, ens va encarregar que miréssim una sèrie de personatges com estaven vist. Si el Villarroel té article en 3 idiomes i no en 50, és per alguna cosa, és perquè el món no li interessa. Sent realista, si el Villarroel es menciona a la Guerra de Successió o, per exemple, a l'article de la Guerra de Successió en anglès, no es menciona en cap cas el cas català, és perquè a nivell global no interessa, perquè el món no et veu així. Llavors, tu pots veure com veu el món cada tema, i això és una cosa que va molt bé. Un altre exemple de coses que estem fent a nivell internacional, això ho estem fent en curs ara, aquí hi ha l'enllaç, després us passarem la presentació, esperem que tots us apunteu. Tenim un concurs de cultura catalana a nivell mundial. El que estem fent és, hem fet una llista de 50 persones, personalitats catalanoparlants mortes, de tots els temps, dividits per àmbits de esports, política, història, ciència, i el demanem a la comunitat global que ens tradueixin aquestes biografies al màxim d'idiomes possibles. Això no ho podria fer un govern, no es podria pagar amb diners. Portem 3 dies de treball, una comunitat, uns 50 col·laboradors, i estem traduint articles, per exemple, aquest matí, Ausias Marc en bengalí, en finès, en asturià, en centenars d'idiomes estem col·laborant. I tot això ho fa una comunitat global de voluntaris. D'altres coses, ensenyament. Aquesta filosofia wiki es pot aportar directament des de l'aula. Fa uns anys vam començar un projecte que es deia Wikiscoles, que el que fèiem era dir-li als alumnes de tots els països catalans que editessin un article sobre, en format wiki, però amb una wiki a part. En comptes de fer-ho amb la Wikipedia, ho fèiem amb una wiki. Una wiki és com un blog. Tu pots instal·lar-te una wiki i dir-li la wiki del CGC, per dir alguna cosa. Doncs el que feien els alumnes era editaven sobre temes que els agradava, des d'un article del seu grup de música favorit fins a l'article Ulleres de Sol o Pantalons. Per què servia això? Perquè l'alumne coneixia com treballar, primer, les competències digitals, i segona, coneixia com es treballava en obert, què significava això, coneixia què significava després l'enciclopèdia, com es controlava els continguts, com es controlaven les referències, coneixien l'eina. Aquest projecte actualment està aturat, però bueno, era bastant important. I una altra cosa que fèiem és intercanvi amb nouvinguts. Un nouvingut a l'aula, tu imagina't ara que t'has d'anar a Grècia i et posen allà el teu fill de 12 anys a escoltar classe el primer dia de classe. La frustració que té de, hosti, jo no sóc tonto però no m'entero de res, és important. Llavors el que fèiem era, fem projectes, un experiment que era que l'alumne havia de fer un article sobre el seu municipi o sobre una part de la seva cultura en català. Llavors implicava la seva família, de cop i volta l'alumne passava de ser el que no sap res a l'expert de la classe, els alumnes escoltaven, ell feia la... feien l'article entre tots, amb l'ajuda del professor i tot, i llavors, a canvi, el que feia era que ell feia l'article també de Sabadell, per dir alguna cosa, amb el seu idioma, amb Zulu, amb Tagalo o amb l'idioma que fos. De manera que ell també es convertia a l'expert amb la seva àrea d'origen, perquè ell podia dir-li, iaia, mira per internet això, que ara ho tenim amb Tagalo, et puc explicar on vivim ara. I això era un sistema que funcionava molt bé. Ara, actualment tenim, el projecte està aturat perquè, mira, està aturat però començarà segurament. Atenció ciutadana, coses que estem fent amb atenció ciutadana. Vàries coses. Una és, coneixeu el grup de Catalunya Dades?
Dades obertes, el concepte de dades obertes. Val. Des d'Atenció Ciutadana s'ha muntat un projecte molt guapo que és treballar amb comunitats existents. Si jo vull fer un, si la Generalitat vol fer un projecte sobre dades obertes, què tal si parlem amb la gent que ho ha de fer servir? A, viquipedistes. B, desenvolupadors de codi. C, empreses. 4, ajuntaments. El que hem fet és muntar, posar l'exemple i començar a treballar, muntar un grup de treball, no només amb els desenvolupadors o amb les fonts de coneixement que serien vosaltres, sinó amb els seus usuaris finals. Gràcies a això hem muntat algunes jornades d'Open Data i ens ha servit també per gestionar una confiança per quan hi ha conflictes wiki. Conflictes wiki què vol dir? Pues quan tens un troll que t'està trolejant contínuament la pàgina d'un conseller i està posant no sé què, i està posant no sé quantes... Tot això la wiki té una complexitat a l'hora d'editar-la i tu no pots anar allà des de la conselleria a tocar perquè llavors seria pitjor encara, generes l'efecte aquell que es coneix com a Barbara Streisand. Llavors el que fem és, a partir d'això, hi ha molta gent de la comunitat que coneix la gent de l'administració i entre tots intentem arreglar aquest tipus de conflictes. I un altre és el conveni que ha comentat el senyor Genovés, que és un conveni marc de col·laboració. A mi això no em serveix per res, amb tot el carinyo, em serveix com a joker. Per què? Perquè si vaig a algun lloc a presentar-me amb algun director, amb algun cap de servei que em diu, no, és que la Wikipedia, no sé què, trec la carta blanca i em diuen, ja pots passar. Serveix per això, els convenis serveixen per això, per quan gent no es refia de tu, llavors tu tens un mapa d'actuació que dius, ei, que podem fer coses. D'acord. I ja està. És molt útil perquè m'obre moltes portes, però a l'efecte no té cap contrapartida econòmica, no té cap condicionant, només és dir, la Generalitat de Catalunya i Amical Wikimedia en aquest cas, som amiguets. Val. Més coses. Salut. Hosti, què podem fer amb la Wikipedia i Salut? Coneixeu aquesta pàgina? Que Google diu que pot predir la grip en base a les consultes que fa la gent? És cert. O sigui, tu pots saber quan hi haurà una epidèmia de grip. Per què? Perquè la gent comença a buscar medicaments per Google. Comença a buscar, em fa mal al cap, em fa no sé què. Tu tens 7 milions i mig de persones cercant el mateix tipus de cosa en el mateix moment, de dir, és que em fa mal al cap, és que no sé què. Llavors Google, agafant això a nivell mundial, fa, això està en obert, busqueu estat de la grip, fa uns mapes que et diu quins dies puja i baixa el coneixement i quins dies hi ha previsió de grip, els calendaris i tot això. Això és Google. Val? Què fa la gent? Google està analitzant com es comporta la gent. Però què fa la gent quan busca grip? Va a la Wikipedia. Val? L'altre dia, la setmana passada vam tenir un pic, la setmana passada dimarts, d'un pic d'un 3.000% va créixer l'article, les visites a l'article grip. Per què? Epidèmia. Aquesta setmana sabeu quin és dels més consultats? Al·lèrgia. Som així. Llavors, des del Departament de Salut o Conselleria, què es pot fer? Hosti, per què posem el nostre... Fem uns portals que estan molt bé, per què no posem aquell contingut on s'ho mira la gent? Perquè ens queixem de la fiabilitat, doncs el que podem fer és agafar tots aquells continguts que estan fent uns portals molt bons des del Departament de Salut, tensors de conducta alimentària, salut, medicines, farmàcia, i ho posem amb una llicència oberta, de manera que els viquipedistes ho copiem tal qual. Això ja ho tenim fet. Amb molts, tots aquests portals que van publicant, quan ens entrem via premsa, el que fem és xuclar aquell contingut i penjar-ho directament. I la gràcia de tot plegat és que no tenim cap tipus de conveni en salut. De fet, ni els hi hem dit. Això és el més guapo de tot, perquè això és el millor, perquè a Salut no li comporta feina. O sigui, tu el que és obre el contingut i no et donaran feina. No hauràs de signar un conveni, no hauràs d'aguantar el Kippelboy que et vingui allà i et digui, sisplau, obre mal, obre mal. No. Ells ho tenen allà, ho pengen, i com està amb una llicència oberta, jo ho agafo, poso la Wikipedia i tothom content. Aquesta és la gràcia. Treballar amb obert t'estalvia feina. I en el fons, el que estem fent, ells s'han desenvolupat, han fet uns esforços per generar uns continguts, i el que fem és donar-los més difusió i ser més útils a la ciutadania. Més coses. Interior, un altre departament o conselleria amb els quals no hem parlat. Però estem fent molta cosa. Què fem? Coneixeu aquestes taules? Article, Sant Pere de Vilamajor, un article qualsevol sobre un municipi. Totes aquestes dades que surten aquí normalment, població, coordenades, cens, qui és l'alcalde, totes aquestes dades les agafem de recursos en oberts. Anem a l'IDESCAT, ho xuclem i ho enganxem. Ara estem treballant d'una manera per automatitzar-ho, de manera que quan ho xuclem, no només ho xuclem en català, sinó que ho xuclem en tots els idiomes. Quan canviïn els alcaldes l'any que ve, doncs que a la nit següent, el dia següent, quan es publiqui el rang de dades a l'IDESCAT, al moment està actualitzat en 280 idiomes. Això és una de les coses que fem. Una altra és amb l'Institut Català de Cartografia. L'Institut Català de Cartografia publica totes les seves dades de pujols, massos, bueno, de coordenades,
amb obert, amb una llicència oberta, doncs què fem? Tots els articles de la Wikipedia que tenen aquí dalt, tenen les coordenades, estan geolocalitzats gràcies a l'IDESCAT. No sé si vau veure fa uns mesos que sortia un mapa de la península Ibèrica i sortia que hi havia molts més articles sobre Catalunya que sobre la resta de l'Estat. No és que tinguem més articles, és que els tenim geolocalitzats. Per què? Perquè el govern obre les seves dades. I llavors semblava allà que, oh, mira els catalans quan treballen. No és que treballem més, és que ho tenim millor. I per què ho tenim millor? Perquè els coneixements estan en obert. Si no, els has d'anar picant un a un. I això què li reporta a l'ICC? Li reporta que el 50-60% de les seves visites venen d'aquí. Venen de gent que fa el clic a la Wikipedia i llavors se'n va a la font per validar el contingut. D'altres coses, territori i sostenibilitat. Això encara no ho hem anunciat, però faig aquí un mini spoiler. Estem organitzant un concurs de patrimoni natural per la Wikipedia. Què fem amb territori i sostenibilitat? Perdoneu, El que es tracta és agafar totes les llistes d'espais naturals, protegits, no protegits, llacs, zones humides, no sé què, i demanar a una comunitat mundial que et faci fotos. Per què? Perquè les pengi en obert i per tenir fotos geolocalitzades de tot aquest contingut. La gràcia d'això és que ara el govern, no tenim un duro, ja sabeu, han dit ja que paguen tard, no té diners per fer això. En canvi, i encara que els tingués, potser no ho hauria de fer. Es tracta de demanar a la ciutadania que col·labori d'una manera activa amb un projecte de fotografiar el patrimoni. Un altre projecte que tenim en territori i sostenibilitat és un projecte de responsabilitat social corporativa, que crec que és prou interessant. En comptes d'anar a recollir brossa per les voreres de la carretera, el que es fa és un projecte d'un curs d'entre 4 i 10 hores d'edició wiki i es donen un percentatge d'hores laborals per editar la Wikipedia. Per què? No es tracta de que us poseu a millorar la pàgina del departament, perquè no es pot, sinó de generar l'hàbit de que la gent en el seu temps lliure després es converteixi en wikipedista. És un projecte com tal, com qualsevol altre, de voluntariat digital. D'altres coses que fem són tallers d'edició wiki, el personal, el wiki l'ofert, i una altra de les coses que estem ajudant a fer és les revisions de llistes de patrimoni natural. Què passa quan la ciutadania et demana coses? No. Llavors, hi ha el moment aquell de dir, hosti, potser no tinc la base de dades que hauria de tenir, i ho tenim en un Excel guarro. Potser és més freqüent del que passa, tothom coneix casa seva per dins. Llavors, quan la ciutadania m'ho demana, és, ai, hosti, que m'hi he de posar. I què passa si la ciutadania no només t'ho demana, sinó que t'ajuda a formatar-ho, i t'ajuda a millorar-ho, i intervé amb el procés de decisió de què és, què no és, de no sé què. Això és el que està passant ara amb aquest departament, per exemple. I una altra, això forma de muntar activitats. Una cosa que estem preparant de cara a la tardor és una Wikimarató. Una Wikimarató és un projecte on ciutadans s'organitzen durant una tarda, un matí, un vespre, un dia, un cap de setmana, per editar sobre un tema concret, tots junts. És com si ara us poseu tots aquí amb el portàtil i dic, vinga, ampliar l'article de Ramon Llull, entre tots, cadascú amb el seu idioma. Això és una Wikimarató. Més coses que estem fent. Amb cultura és de lluny, primera per deferència professional meva i per el tema de les humanitats, de lluny amb el departament que més treballem. Estem fent molta cosa. Us ensenyaré només 3 o 4 pinzellades, d'acord? Una és Wiki of Monuments, que és el concurs que us he explicat ara de patrimoni natural, ve inspirat directament en un concurs de monuments. Des de fa 3 anys fem un concurs que es tracta de geolocalitzar, fotografiar, catalogar i generar articles sobre tots i cadascun dels monuments protegits de la Generalitat de Catalunya. I també pels ajuntaments, bé controlat d'interès nacional i bé controlat d'interès local. Tenim actualment un 85% dels monuments catalans fotografiats i som líders mundials en aquest tipus de concurs, perquè aquests concursos es munten de manera federada a nivell mundial. Un altre que tenim que és de renom és en biblioteques. Què ens passa als wikipedistes? Que no tenim xarxa. La meva oficina és la bossa que porto, no tenim oficina. Llavors, el que vam fer és, nosaltres volem arribar a la ciutadania i vosaltres resulta que teniu una xarxa molt bona que coneix el ciutadà, que són les biblioteques. I no només això, sinó que aquestes xarxes coneixen el tipus d'usuari que digués que a mi m'agrada la història local, a mi m'agraden els llibres de motos, a mi m'agraden les papallones. I el que es tracta és que les biblioteques ajudin a arribar al coneixement wiki a les seves xarxes territorials perquè nosaltres puguem arribar al territori també. Un altre projecte, aquest projecte és pioner a nivell mundial, ho hem presentat a la British Library, ho hem presentat al British Museum, ho hem presentat a Praga, ho hem presentat als Estats Units, és un projecte pioner a nivell mundial. Un altre, tot el tema del GlamWiki, que ha comentat també el senyor Genovés, és tot el que estem fent en museus.
Si tu generes informació, els museus han de conservar, estudiar i difondre les seves col·leccions. Nosaltres, els viquipedistes, no ajudem a conservar, no som restauradors, no ajudem a estudiar, no generem coneixement, és molt important, no generem coneixement, fem difusió del coneixement existent. Si un museu fa un catàleg d'una exposició i en fa 500 còpies i l'exposició s'acaba, aquell coneixement que ha suposat un any de feina d'algú i uns diners públics, es queda allà, amb un 70% de les còpies a l'armari i d'altres repartides de gratis, perquè es venen pocs catàlegs. Si tu agafes aquell contingut i ho contextualitzes amb una enciclopèdia que té 25.000 milions de consultes mensuals, resulta que li estàs donant més recorregut i és més útil aquell contingut que generes. Hem fet experiments amb el Museu Nacional, tenim mètriques, tots els projectes, tota la informació, tots els estudis i les avaluacions estan oberts, però perquè us penseu una cosa, vam fer una exposició amb la Fundació Miró fa uns anys, es van imprimir on els usuaris ampliaven articles de la Viquipèdia sobre les obres d'art relacionades. Aquella exposició es va imprimir un catàleg de 1.500-2.000 còpies. Només mentre es va durar l'exposició, aquells articles van tenir 1,2 milions de visites en 4 mesos en 20 idiomes. Això no es pot pagar. No es pot pagar. I la idea no es tracta que vosaltres us poseu a picar articles de la Viquipèdia, es tracta de convenceu, que ho relacioneu, que repenseu el rol i ho relacioneu amb la ciutadania per fer aquest tipus de treballs. No només sobre una exposició, sinó sobre el vostre dia a dia. Quatre coses més. Resulta que això està ajudant a fer una gestió horitzontal del coneixement. Quan entrem a museus, quan entrem a biblioteques, el que acabem fent és que acabes de canviar el xip. Allò de, és que això no ho vull compartir perquè no sé què, no sé quantos, és que aquella m'ha dit que no sé què, és que aquella m'ha tret el lloc. Tot això va fora. Per què? Perquè el camp de treball és un altre, és la Viquipèdia. Una altra cosa que estem fent com a país, tenim el rècord de viquipedistes residents. Un viquipedista resident és una persona que fa de pont entre la comunitat wiki i als museus o una institució. Tenim viquipedistes residents a universitats, a museus, a biblioteques, és el que s'encarrega de fer de pont. Catalunya, líder mundial. I un altre, per exemple, un altre projecte que vam fer en cultura és amb la Direcció de Política Lingüística, vam fer una Viquimarató per millorar articles una nit sobre llengua catalana. D'aquestes n'hem fet centenars, amb diversos temes, història, art, ciència, el que sigui. I com a projecte destacat, en què ens diferenciem de la resta de la comunitat mundial? Amb aquest triangle. Fem un triangle que és un triangle entre universitats, museus i Wikipedia. Per què? Perquè resulta que aquests dos, que són cultura catalana, referent mundial, no parlen entre ells. Dius, hosti, un museu de ciència, per què no parles amb la UB o amb el que sigui? Ah, és que clar, són professors, no sé què, no sé quantos. I el que fem és, gràcies a la Wiki, hi ha un terreny neutral on els alumnes universitaris han de millorar articles a la Viquipèdia sobre continguts del museu, fent servir les bibliografies, fent servir assessorament tècnic de científics del museu o d'historiadors. I s'estan començant a fer projectes molt, molt guapos, la veritat. Val. Més o menys he fet una pinzellada ràpida sobre totes les coses que estem fent amb l'administració. Tot això es pot adaptar a totes les capes. No es tracta tant de que vosaltres us poseu a editar, que sí, que m'encantaria, sinó que feu servir la Wiki com un recurs més dins del dia a dia. Perdoneu, Val. Tot això, ara us ensenyaré més a nivell d'organització, com ho muntem, tot això, qui ho paga, qui ho fa, com ho fem, com ens organitzem. El més important és la simetria. Què podem aprendre? Què m'agradaria a mi que us porteu a casa? Coses que podem aprendre del món wiki. Una, ajuda a canviar el xip. Realment ajuda a canviar el xip. És un altre sistema de treball. És adeu a les jerarquies o a la meritocràcia. I un altre és assumir que les coses estaran mal fetes sempre. Per què dic això? Un article wiki, tu el vas millorant constantment, està en constant evolució, l'editen, un article que vosaltres veieu estàtic, potser l'han editat 100 persones aquell matí. Els articles sobre la guerra de Crimea que estan passant ara mateix tenen una mitjana de 3-4.000 edicions al dia. Una persona que canvia una coma, una persona que afegeix no sé què, una persona que afegeix una referència perquè la BBC ha publicat no sé què, sempre segons fonts publicades, és molt important. Això et permet treballar amb una... A mi em permet molt treballar tranquil perquè sé que jo no he d'acabar les coses i que les pot acabar el que vingui després, si vol. Si tinc 5 minuts per fer-li una biografia a una persona que s'ha mort i no té article en català, jo li faig les 3 línies i ja està, perquè sóc voluntari i arribo fins aquí. I una altra persona vindrà després i em corregirà les coses, em posarà una foto, em posarà no sé què. Aquest concepte, jo crec que és necessari que l'agafi la Generalitat, de que tots anem cap a un objectiu comú.
Un altre truc que tenim és pensa en gran, comença en petit i mou-te ràpid. Òbviament, quan vam començar el primer any de Wiki of Monuments, vam catalogar 45.000 monuments. Dues persones, voluntaris. 45.000 monuments llistats. I vam organitzar un concurs. I no teníem ni noi per fer... el nostre cap de premsa té 16 anys. I la base de dades va ser de contactes, no us explico com la van treure, o sigui, anant mirant quatre adreces. I vam començar això i vam ser líders mundials. I dius, hosti, com ho vam fer? Doncs sabent que aquell any no l'acabaríem. De dir, hosti, comencem, a veure què passa, i llavors la gent es va engrescant. És molt important saber allò de, comencem en petit. Vale, sí, jo vull fer tots els monuments de Catalunya. Dos és millor que un, i tres és millor que dos. Un altre és el tema d'obert per defecte. Això és un canvi que la Generalitat ha assumit, però les administracions paral·leles no. Què vol dir això? Tot el coneixement que es generi en una administració pública ha de ser amb llicència oberta. Per què? Primera, perquè no teniu sistema de perseguir-ho en cas de que hi hagi frau si teniu copyright, no teniu un sistema capaç, així com la Fundació Dalí sí que té un sistema per perseguir a tots aquells que facin quadres del Dalí sense permís, vosaltres no teniu un sistema per això. I una altra és que si tu generes contingut, si generes coneixement i un altre ho pot fer servir, generes més beneficis. Si tu ets una biblioteca i fas una foto de l'escriptor que ve a fer-te una xerrada, la següent biblioteca ja podrà fer servir aquella foto quan presenti el seu escriptor. Es tracta d'aquesta cosa tan senzilla, si tots tenen el concepte de sumar cap a un mateix lloc, t'estalvia feina. Estalvia feina, o sigui, surt més barat. Un altre és això, projectes petits, autosostenibles i escalables. No volem diners i no volem grans projectes. Per què? Perquè peten. Perquè és com muntar la infraestructura aquella de 7 carrils entre Cuenca i Guadalajara, o entre Lleida i Mollerussa, no és per... no hi ha cap canvi. Es tracta de fer projectes petits i que l'objectiu sigui que jo no tingui feina. L'objectiu sigui que això funcioni el més sol possible. Si no funciona sol, es deixa de fer. Una altra implicació és molt important. Si no teniu gent, s'han de posar diners. Els diners, per mi, dins del món wiki, són un indicador de fracàs. Per què? Perquè significa que no he pogut engrescar els voluntaris perquè facin la feina. I llavors he de posar pasta perquè vagi algú a fer-ho. Per què? Perquè no ho vol fer ningú més. O sigui, en aquest sentit, quan penseu en un projecte, penseu així. I un altre és un tema, nosaltres estem oberts a col·laborar amb tothom. Anem amb tothom, des del Museu de la no sé què de la Conxinxina fins a la Institució de les Lletres Catalanes. Tothom és benvingut a col·laborar amb la Wiki, sempre i quan treballem els dos. És un tema molt important dins d'una col·laboració, que hi hagi un equilibri de forces. Si tu tires, jo responc. Si deixes de tirar, deixo de contestar-te. I una altra clau de l'èxit és el tema del camp neutral. Per exemple, ara estem muntant tot aquest concurs o concursos que estem fent, això de la cultura catalana, que estem fent, no hi ha cap logo. Ningú ha posat un duro. Això va superbé. Si tu vols col·laborar, ajuda'ns a fer difusió. Però no posarem a cap lloc de no sé què. La gràcia que té això és que s'acaben les baralles de jo soc col·laborador, jo soc no sé què, jo soc no sé quantos, deixem-ho estar, deixem-nos de tanta tonteria de això és un projecte teu però liderat per mi, això és un projecte i el fem entre tots. I una altra clau d'això és el crèdit col·lectiu. Nosaltres fem un projecte moltes vegades amb moltes institucions i llavors la institució fa la nota de premsa just al contrari, dient la Generalitat organitza no sé què amb l'ajuda de l'amic al Wikimedia i resulta que m'ho hem amanat tot jo. No ens queixem. Per què? Perquè ja em va bé. Si tu vols dir que ho has fet tu, ja em va bé. A mi el que m'interessa és el projecte. Que vol dir que ho ha fet la Diputació, també em va bé. Tothom pot demanar el crèdit perquè és una tasca comuna. Em queden 5 minutets i ja acabo, perquè ja em podeu començar a criticar. Tres coses més. Reaprofitar la feina. Tots els problemes de la humanitat ja han passat. Això és molt important. Una de les coses que té la Wiki és que hi ha 280 idiomes. I llavors quan ens discutim sobre si hem de posar el codi postal a l'esquerra o a la dreta del nom del municipi, a part de que hi ha gent que es dedica a discutir aquest tipus de coses, el que fem sempre per defecte és mirar com s'ha fet a altres Wikipèdies. Hosti, però si els russos ho han solucionat així, ens hem estalviat 10 hores de feina. Això és molt important. Tots els problemes, des de com s'enrotlla un paper de vàter fins a com fer una caixa de no sé què, tot està solucionat i la gràcia és que ara tot està a internet. O sigui, penseu que és molt difícil que en tota la història de la humanitat hi hagi un problema que no hagi resolt ningú abans. Això ja he comentat, que allò públic genera riquesa a tothom, l'organització és asimètrica. Els líders dins de la Wiki neixen per naturalitat.
Jo puc dir, sí, sí, jo lideraré el projecte de monuments, però si després no curro, la comunitat no em respecta. Llavors, no hi ha cap moment que diguis, tu seràs el líder surt per automàtic. Si recordem aquell organigrama que us he ensenyat, aquell ecosistema, la gràcia de no tenir cap tipus d'estructura és que cadascú troba el seu lloc. Hi ha gent que li agrada venir a fer xerrades, a mi m'agrada que em mirin i m'aplaudeixin, hi ha altra gent que li agrada mirar què han fet els russos, i hi ha altra gent que li agrada corregir faltes d'ortografia. Aquest ecosistema natural permet que cadascú trobi el seu lloc i ningú s'enfadi, perquè rotllo, si no t'agrada una cosa la deixes de fer. Però a l'hora de la meritocràcia és molt important. Només s'erigeixen com a líders aquells que fan la feina. Llavors, si hi ha algú que es vol fer el líder en fer articles de Pokémons, tira milles, tu pots fer-ho. La gent que li interessa aquest tema et seguirà o no, depèn de la teva capacitat de treball. I una altra, que això sí que crec que també és molt important de cara a la gestió interna vostra, és aquesta, la transparència total. Tot és absolutament en obert, tot. Des dels tíquets de quan vaig a fer una conferència, el tíquet del tren està escanejat, fins a totes les meves edicions, tot és en obert. Per què? Perquè si hi ha algun dubte, algú pot mirar-ho. No es tracta de que la gent, jo no vaig enviant un correu de avui m'he gastat 3 euros, avui he fet això, no, ho tinc en obert i si algú es malfia, que ho miri. Totes les edicions de la Wikipedia estan obert, tot, absolutament tot. Per què? Perquè és el millor sistema per evitar el problema que tenen totes les organitzacions, que és la comunicació interna. Si jo m'estic enfadant perquè, hòstia, aquests de cultura, els cabrons, tenen pasta, eh? Perquè allà hi ha un que han posat no sé què, no sé quantos, vale, tots aquells rumors, dius, no, mira, si vols mirar, està publicat. A la que està publicat, veus que tothom és igual de desgraciat. Llavors, a partir d'aquí, s'acaben els rumors i estalvies molt de temps i molta feina. I una altra és això, com que són voluntaris, sempre són molt asimètrics, els grups reals són molt petits. Aquell concurs que estem fent de Wiki of Monument, de Wiki of Earth, l'estem fent entre dues persones. Jo, que faig reunions de carrer, i un voluntari. I segurament, jo tinc una estimació que agafarem entre 10 i 15.000 fotografies. I l'organització l'estem fent dues persones entre moltes d'altres coses. I una altra que és molt important també és el tema dels objectius. Heu de tenir un objectiu clar, un clar. Jo sé, això ja és que voleu que em calli. Jo sé que jo vull tenir una enciclopèdia que abasti tot el coneixement. Heu de tenir una cosa clara que sigui comuna. Per què? Perquè a l'hora de decidir saps que si, quan tens un dubte, hosti, això ho hauria de fer o no? Ajuda al punt final? Sí, vale. No? Fora. I ja està, és així de fàcil. I una altra de les coses que funciona amb el món wiki és el consens per defecte. No hem de demanar permís a ningú. Mai. Això què significa? Jo em fio de tothom i tinc la llibertat de que jo puc fer el que vulgui, no he de demanar permís mai. Per què? Perquè si a algú no li agrada ja m'avisarà. Es tracta no un sistema de demanar permís, sinó un sistema de confiança. Tothom pot fer el que vulgui, a no ser que algú li digui, ei, que no m'agrada això. I llavors parlem-ho. Però això ens salvia moltíssimes hores de feina, moltíssimes reunions. Jo que em vaig a fer un projecte nou al Museu de les Papallones de Catalunya. Vaig allà, començo la reunió, faig el projecte, els dic més o menys en quina feina em puc involucrar i llavors informo la comunitat. Ei, que farem això? Qui s'anima? Dos tios que s'animin i em va de conya. I no he hagut de demanar permís, ni instàncies, ni no sé què. No, com tot és en obert, ja poden anar veient les meves reunions, les meves coses. Val. I això... 2 minuts tard, vaig... Això, qui ho paga? Val? Això, qui ho fa? Com es munta? Tota aquesta feina que he muntat organitza la comunitat, una associació que es diu Amical Wikimedia. Transparència absoluta. Som 75 socis voluntaris. Jo sóc l'única persona alliberada perquè vam arribar a un punt de feina que, no, bueno, bàsicament perquè les universitats i els museus i les institucions ens volen atendre de 9 a 5 i llavors nosaltres dèiem, no, no, anem a les 7 de la tarda que som voluntaris. Sí, sí, ja, demà quedem. Llavors, això... El pressupost anual de l'associació són 86.000 euros aquest any, transparència absoluta, i amb això que us he ensenyat no estem fent només aquests projectes que us he ensenyat, sinó molts més. Estem duent 60-70 projectes, o sigui que si vosaltres en dieu no tinc diners o no tinc temps, és mentida, el que no teniu són ganes. O no heu sabut trobar l'excusa per convèncer el vostre jefe. Quan no us deixen és que ho esteu venent malament. Per què? Això és molt important, de vegades dir, hosti, si jo he aconseguit... I ara faig una mica de història personal, eh? Si jo he aconseguit canviar el xip en museus, que són més carques que una altra cosa, en universitats, no sé què, és que perquè tinc una idea molt clara i una cosa que dic, em beneficia a mi i et beneficia a tu. Aquesta és la clau. Si et diuen que sí, guanyes. Si no ho veu clar l'altre, no ho fa. I diuen, és que no em deixen fer no sé què. Bàsicament és que o no li has sabut vendre la idea o no te la creus tu. I llavors es tracta de buscar un punt senzill.
Tot això, tenim una estratègia que està publicada, també està en obert. Vam fer un pla estratègic amb la comunitat, demanar a la comunitat què volien que féssim i van sortir 5 punts claus. Això està en anglès perquè he fet el copy-paste, ho sento, eh? Un era la cohesió. Un dels objectius bàsics de la nostra associació és que la comunitat continuï junta, que no ens barallem entre nosaltres. Un altre és el discurs. Per nosaltres és bàsic, perquè és una cosa que no està assumida, parlar del coneixement en obert. Quan sigui una cosa òbvia, deixarà de ser estratègic, però ara encara no és obvi que les coses hagin de ser obertes. Un altre és el contingut. Òbviament, volem que tota l'enciclopèdia estigui obert i hi hagi el màxim d'articles. Un altre és el territori. Per què? Perquè encara tenim influència massa metropolitana. Ens falta anar, no tenim capacitat organitzativa per anar a la Catalunya Nord, per anar a la Franja, per anar al País Valencià. És un dels nostres objectius estratègics. I un altre són els lectors. Per què? Perquè la Wikipedia en català té un clar enemic, que és la Wikipedia en castellà. I no és la Wikipedia en castellà, són els ordinadors configurats en castellà. Si us plau, configureu l'ordinador en català. Llavors, en base a això, muntem 3 canals. Activitats, això és una activitat. Intern, per nosaltres és molt important. El 30% de la nostra activitat és gestió interna i externa. Externa vol dir amb la resta de la comunitat mundial. Quan fem un projecte, mirem si pertany a alguna d'aquestes 15 línies. Si no, no el fem. És així de fàcil. Això és, aquest és el nostre pla estratègic, és una pàgina. És això explicat. Ja està. No tenim més regles ni més normes. Si algú presenta un projecte, funciona per alguna d'aquestes? Sí. Vale, tirem. No, fora. I ja està. Ens queden 25 minuts per xerrar i només volia posar que la Generalitat, com la Wikipedia, només funciona a la pràctica. És una cosa molt rara, que ningú coneix, però que encara funciona. Moltes gràcies i espero les vostres preguntes. Per la teva brillant exposició, ens has explicat tot el que fa referència a la filosofia Wikipedia i a tots els projectes que hi han endegats amb la Generalitat, que ja sé que som complicats, i fins i tot una conferència d'Anna Mena, que fins i tot hem après el concepte d'Excel Guarro, que això és una cosa que ens ha fet molta gràcia. Sento. Molt bé. No, no, és que és molt gràfic i s'entén perfectament. Bé, qui comença? Ha quedat tot claríssim. Allà hi ha una pregunta. Merci, per aguantar amb les 9 del matí, la veritat és que s'ha de tenir paciència, eh? Bon dia. Bueno, primer, gràcies per l'explicació, vull dir, hi ha conceptes o idees que més o menys podem compartir, però realment estan molt ben explicades i molt ben, i molt ben relacionades. No, una curiositat, has parlat de que les pàgines de les webs dels departaments estan en obert, és a dir, que directament es poden copiar, es poden traslladar continguts a la Wikipedia. És una cosa que desconeixia, vull dir, que aprovo totalment, però que desconeixia. Això vol dir que a peu o en algun lloc hi ha una llicència Creative Commons per cadascuna d'aquestes pàgines web? Sí, correcte. L'avís legal de la Generalitat, que això potser el Jordi ho explica millor, l'avís legal de la Generalitat és compatible amb la llicència de Wikipedia, de manera que quan es genera un text, si és susceptible de ser enciclopèdic, nosaltres el copiem tal qual. Per exemple, un nou bé catalogat d'interès nacional. El monestir de no sé què ha sigut declarat. Agafem aquell text, el copiem el mateix copiar enganxar a la Wikipedia i ja està. I citem la font i fem un enllaç a la font original sempre. Però això vol dir, perdona, això vol dir que a peu d'algun lloc de la web figura aquest obert, aquest contingut en obert? Sí, correcte. Tant a la Wikipedia es menciona la font d'on s'ha sorgit, tant al web de Gencat a l'avís legal ho contempla. Si vols, el Jordi pot fer alguna aclaració. Vale. Sí, faig un aclariment. Sí. No, l'avís legal està identificat a baix, sí, en el peu del... Sí, és això. No, i jo crec que, Àlex, que és més obert que una llicència de Creative Commons, que aquí hi ha una confusió una mica ambiental. Si hi ha una llicència Creative Commons es pressuposa que hi ha un dret d'autoria moral en l'obra, que hi ha un copyright, sabeu això, no? I que l'únic que s'estan obrint i s'estan regulant són els drets d'explotació. I en canvi l'avís legal de la Generalitat és bastant més obert, perquè es basa en la directiva de dades obertes europea i amb la llei espanyola que la transposa, i per tant el que t'està dient és no citis l'autor, cita la font, com en qualsevol projecte de dades obertes. I una altra cosa molt important, que sobretot els que treballeu a la Generalitat hauríeu de conèixer, és a dir, diu això l'avís legal, tret que
en una pàgina específica s'indiqui un altre tipus de llicència. D'acord? Gràcies. Ningú criticarà la fiabilitat? Hi ha una pregunta que diu el Xavier. Diu, no penseu que seria una bona forma de promocionar que els editors cobressin i que fos simbòlicament? No. No es pot. Ara us ensenyaré una cosa, el Xavier haurà de mirar en línia. Nosaltres estem parlant de milions d'edicions diàries. Això no es podria pagar amb diners. No, no hi ha enciclopèdia, un segon, eh? Ara posaré un streaming d'edicions a temps reals de la Viquipèdia. Anem així de ràpid. Si hem de pagar un cèntim, espera, que s'està carregant. Si hem de pagar un cèntim cada vegada que algú edita la Viquipèdia, no funcionaria. De fet, el model, la Viquipèdia va néixer com un projecte que es deia Nupèdia, on editaven experts i cobraven per editar. I feien un article cada 3 mesos. I llavors un sonat va dir, escolta, que tinc un cosí que està a l'atur, que si podria editar, que li fa gràcia. I va ser en obrir quan es va rebentar, quan va eclosionar com a editar. I no s'han despertat els americans, quan es desperten els americans va molt més ràpid. Sí. Jo et volia fer dues preguntes. Has comentat que teníeu un pressupost de X diners. La vostra financiació com es planteja? És voluntariat, aportació... Finançament. La Viquipèdia, no sé si ho heu vist, avui em sembla que sortia aquí fa una estona, surt aquells diners que surt, sisplau, dame un euro. Això, la mitjana de donació mundial són entre 5 i 20 dòlars. Es recapta molt més a països no mediterranis, ho deixaré així. Llavors, amb aquells diners es paguen els servidors, són la 5a web més visitada del món, necessitem un tubo molt gordo per totes les visites que tenim, i amb el sobrant es paguen projectes de difusió de continguts o de generació de continguts, com per exemple que en diversos països de l'Àfrica subsahariana accedir a la Viquipèdia no costi tarifes de dades, o projectes amb universitats aquí. El que fem és, un cop l'any, demanem a la Fundació Viquimèdia un pressupost d'activitats. Volem fer això, allò que us he ensenyat, li enviem. La gràcia està que això també s'han obert, ho podeu veure, estan obert, i no només ho podeu veure, sinó que pot opinar tot Déu. Els xinos em diuen, escolta, que no seràs capaç de fer 200 articles, 200 projectes amb universitats amb un sol empleat, no sé què, i nosaltres comentem amb els d'ells. Aquesta transparència absoluta fa que el projecte s'autodimensioni. I d'aquesta manera tenim un finançament amb això, i llavors amb d'altres coses, per exemple, avui ens paguen, si n'hi ha alguna cosa d'euros, doncs això se'n va a la saca de l'associació. Llavors, són aquestes, entre xerrades que fem, algun curs que alguna biblioteca ens paga, i aquests diners de la fundació, sumem el pressupost i ja està. També has comentat el tema de la fiabilitat. Sí. En el vostre esquema, diguem, ja com un editor, que és el que va generant aquestes planes, que no generen contingut nou, sinó que d'alguna manera cita fonts. Val. Digues. Hi ha alguna revisió? És a dir, de quina manera... Hi ha una revisió contínua. Això ja entraria dins del concepte de la wiki, més un curs de Wikipedia, que fem sovint i que us animo a fer-los. Hi ha cursos en línia. Com funciona això? Veieu tot el contingut? La Viquipèdia, no, els viquipedistes no generem coneixement. El que fem és llegir molts llibres i citar-los. Tot aquest article sobre l'Expo del 29 està agafat, doncs mira, l'article del Barjau, del Francesc Mignorans, del no sé qui, i totes aquestes fonts estan al peu de pàgina. No estem dient que tot aquest contingut sigui veritat, sinó que això és un resum, no és una còpia, de totes aquestes referències. Com més referències hi hagi i més gent editi, més neutral i més complex serà l'article. Tot això, hi ha diversos sistemes de revisió de continguts. És una tríada de continguts. La filosofia està en que tothom pot editar, però tothom ho pot corregir. És molt més fàcil corregir que no trencar. I en aquest sistema funciona. I per acabar, què és el que s'ha de fer per col·laborar amb vosaltres? Mira, vens aquí, veus on diu modifica, cliques aquí, en directe, m'ho imagino, eh? Si aquí hi hagués una falta d'ortografia, edito,
Cliques a modificar, edites i deses, i ja està. Pensa que si deixes una falta d'ortografia després d'haver-la vist, una errada ortogràfica, la veurà el següent. És simplement això. Tu veus una cosa que et fa mal als ulls, cliques a modificar, canvies i deses, i ja està. Aquesta és la gràcia, està en obert per defecte, perquè convidem a molta gent a que comenci a corregir les nostres errades. Més activa, en comptes de fer una edició, fer 10. Jo vaig començar amb temes de videoart, que era, imagina't, vaig començar amb temes de videoart i veia que faltaven molts artistes americans, no sé què, no sé quantos, i llavors vaig dir, hosti, però és que tampoc estan els artistes bàsics, els pintors, i llavors tampoc està l'article del meu municipi, fa cagar, i ui, no sé què, i llavors veus allò de, em necessiten, i t'hi poses, i us necessitem a tots, o sigui que... Per crear un article de zero. Jo em vinc aquí, ja vull fer un article sobre l'Àlex Hinojo. Poso el cercador, em diu, no hi ha cap article sobre l'Àlex Hinojo, creeu-lo. Vens aquí i comences a editar, comences a escriure. És així. Què passa? Que em posaran, quan ho posi, quan ho desi, sortirà en directe, però em diran, falten referències. Qui ha dit que ets maco? I ja està. I si no hi ha cap referència que validi que sóc guapo, l'esborraran. Que és el que farien si ho deso, no ho faré ara, però... Això, són això passa de tant en tant. Hi ha un 2% d'edicions que són trolls, que posen Sabadell, Sabadell, caca, Terrassa mola més. I passen entre les 5 i les 7 del vespre, normalment. Són de Terrassa. Sí, els de Terrassa. Sí, tenim de tot. Bueno, doncs això, o sigui, són un 2% d'edicions i hi ha un seguit de robots que ho controlen i els borren al segon. Per allà hi havia una altra pregunta? Espera, un segon, que porten el micro. Sí, hi ha una altra pregunta aquí. Diu, pujar imatges a Wikicommons i gestionar els drets d'autor és força complicat. Suposo que en sou conscients. I si hi ha planejada la simplificació, perquè ara mateix desanima força gent col·laborar-hi amb imatges. Sí, sí, és un problema. La Wikipedia és lletja i en aquest cas les imatges és un tema que és complex. Què passa ara mateix? Ara mateix pots penjar una fotografia a Flickr, Twitter, Facebook, Pinterest, sense passant-te per allà baix els drets d'autor. Per què? Perquè ho ignores completament. Tothom et deixa agafar un quadre de la Madonna, del Picasso i penjar-ho a Facebook i no passa res. La Wikipedia s'ho mira. Quan et penges una foto et diu, aquesta foto és teva? Sí. No, no és meva. I d'on l'has tret? I si l'has tret, tens dret a penjar-la? I si no tens dret a penjar-la, per què la penges? I et fan un seguit de preguntes. Què passa? Que benvinguts al món dels drets d'autor és complex. El segle XX està protegit per drets d'autor en la seva gran majoria, llavors la gent penja una foto del Miró i li esborren, ja, és que aquella foto té drets d'autor, a Facebook t'ho deixen fer i a la Wikipedia no. Defensem el coneixement lliure però ens regim per la llei, i la llei, els drets d'autor són els que són i tot el que no es pot s'esborra. I això comporta que de vegades, fins i tot pels gustos d'alguns que treballem a l'administració, en el tema de les imatges som massa estrictes. Sí, sí, sí. No se't sent? No, jo... No havia parlat. No, volia saber quin tipus de referències s'accepten. És a dir, tu pots crear un article i posar qualsevol tipus de referència? No, han de ser fonts especialitzades sobre el tema. Les referències, quan comencem ja... Això ja és curs de Wikipedia, eh? Quan comences a editar i la gent diu, ah, les referències, hòstia, el 20 minutos és una referència, La Vanguardia ho és, La Razón ho és, són fonts publicades. La idea és que com més diverses siguin, millors. No. Però publicades vol dir un catàleg, per exemple? Si té DL, sí. T'ho dic perquè has dit... Totes les coses estan inventades, però potser hi ha alguna cosa que no hi és a la Wikipedia. Que jo. Correcte, però no és el lloc, no es permet fer recerca original. Per exemple, si el meu avi era pintor i ningú li ha fet mai un llibre, la Wikipedia no és el lloc per fer un article. Primer que algú li faci un llibre i llavors citarem aquell llibre. Per què? Perquè no tenim manera de validar els continguts. Llavors el que sempre necessitem són publicacions al respecte. Si hi ha quatre catàlegs amb un dipòsit legal que és comprovable per un tercer, llavors sí, tu pots fer un compendi d'aquella informació. Si no existeixen referències, no és el lloc. Hola, has parlat... T'han preguntat sobre el tema d'imatges. Hola. Hola. Però hi ha tot el tema d'audiovisual. La Wiki no ho fa servir...
¿Es un problema de emmagatzemament de...? No, tenim emmagatzematge limitat. És un problema de creació. Pensem que som una cosa tan avorrida com una enciclopèdia. Llavors, és partint d'aquesta base, que heu vingut a veure una trobada a les 9 del matí sobre una enciclopèdia. No és fàcil fer un vídeo sobre Crimea, per dir alguna cosa. Clar, tu has de fer un enregistrament audiovisual sobre un contingut més o menys serio i la gent no ho fa, costa molt. No arribem a això. No tenim capacitat. Es pot penjar, eh? Hi ha vídeos que estan penjats. Unes coses, per exemple... Però parlaves de difusió. Sí. Molts audiovisuals és per fer difusió, jo què sé, d'un espectacle, per exemple. Sí. D'un espectacle... Ara no t'entenc, perdona. Sí, el no poder penjar audiovisuals de, jo què sé, del que sigui, d'un espectacle, d'un concert... Jo hi trobo a faltar aquest canal de difusió. És que aquell espectacle, aquell concert té tres drets d'autor. El del que ho ha gravat, el tio que surt, el lloc on estan, llavors s'han de posar d'acord moltes persones per llicenciar-ho amb llicència oberta. I és per això que no es pengen. Jo, si algú, artistes que pengen la seva obra amb domini públic, jo estaria encantat, perquè es poden penjar vídeos. Tècnicament és molt fàcil, però no hi ha aquests continguts. A veure, on és el micro? Aquí? Després hi ha una persona aquí i una allà baix, eh? Hola, Àlex. Allà. Àlex. Hola, Andreu. Digues. Dues qüestions. La primera, quin és el perfil de col·laborador de la Viquipèdia? Hem de pensar en el nano jove, estudiant, no. Disponibilitat... De... És com tu, com jo, com ella, tothom. Tothom pot... Cada wiki és el reflex del seu país, òbviament. Nosaltres, el nostre perfil d'editor és occidental, 18-35, amb estudis superiors. Però, perquè estem aquí, has de pensar en un entorn mundial i hi ha gent de tot arreu. És que ha dit a tothom, nosaltres tenim jubilats, gent que treballa amb un peatge i té wifi i mentre entre cotxe i cotxe va editant la Viquipèdia. Conserges, doctors d'universitat, senyores de la neteja, o sigui, tothom pot editar la Viquipèdia. Només t'ha d'agradar un tema en concret, sigui l'ortografia, sigui les motos, sigui les papallones, sigui els museus, i ja està, sí, tothom pot fer-ho. I una segona qüestió, teniu alguna mena de còpia de seguretat en el sentit que si algun usuari d'aquests tarats que no li agrada un article i tal... La gràcia és que la Viquipèdia està amb llicència oberta, tu te la pots baixar i demà canviar-li el logo, te la pots copiar sencera. La gràcia del projecte no és el contingut, en el fons, és la comunitat que hi ha al darrere. Que això molta gent no ho entén, de dir, no, ara farem una Viquipèdia per experts. Moltes empreses ho han provat. No funciona perquè no hi ha una comunitat. Quan pagues els profes o els experts i a la que deixes de tenir finançament, deixa de ser-hi. Això és el que dic, els diners són un senyal de que hi ha un problema, perquè hi ha una mancança que no es pot suplir amb la ciutadania. I còpies de seguretat cada dia estan obertes i te les pots baixar. De fet, els nous historiadors fan servir aquestes còpies per fer programes i coses d'aquestes. Sí, jo recordo fa un temps haver llegit un estudi sobre la Viquipèdia en anglès, que es referia sobretot a articles especialitzats i comparava el tipus de llenguatge que feia servir la Viquipèdia amb el de l'enciclopèdia britànica. I deia doncs, que la Viquipèdia feia servir un llenguatge molt més tècnic que no pas l'enciclopèdia britànica en alguns termes molt, molt concrets, molt específics. No es corre el risc en alguns casos d'acabar fent entrades massa adreçades a un col·lectiu concret? Que sé, si per exemple busquem... Energia nuclear, alguna cosa. O histones, proteïnes i histones. No. I allà doncs, hi ha moltes fórmules químiques que una mica dissuadeixen a la gent del carrer que vulgui informació sobre aquell tema. No? La Viquipèdia és el primer lloc on s'ha de començar una recerca i l'últim, el pitjor, per acabar-la. Dit això, no pot passar, perquè en principi qualsevol article, si anem a aquest de la portada, per exemple, sempre s'estructuren de la mateixa manera. El primer paràgraf, que és el que es mira i on es queda el 90% de la gent, ha de ser un resum del total de l'article. I ha de ser un resum sintètic. Després, si vols, pots començar a menjar més xitxa i després, si vols més, que és el que hauria de fer la gent, s'ha d'anar a comprovar les referències i a comprar-te el llibre i no sé què. A títol d'efectes pràctics, la gent només es mira això, alguns es miren això i alguns pocs es miren això. Això és com tot.
¿Algú ha editat la Wikipedia d'aquí? ¿Podríeu aixecar la mà? Ai, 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 m'esteu fent feliç. Tripliqueu el ràtio normal, d'usuaris. Normalment algú fa així. Ai, mira, mira, molt bé, hi ha esperança encara. Hola, una pregunta. Aleshores, per el que he entès, qualsevol persona que... Pots aixecar el braç, que no sé on... Aquí. Ah, val, hola, hola, perdona. Qualsevol persona que tingui o una fotografia o alguna informació, qualsevol tipus d'informació que pot aportar i que pot ser interessant per la comunitat, podria participar, no? Exactament. I que tingui una referència. O sigui, l'important és que allò que tu tens tingui una referència i sigui fiable. Correcte. Bueno, fiable, la fiabilitat no existeix. La fiabilitat la donem nosaltres. Jo em fio del Diari Ara i no em fio de la Razón. I tots dos en principi són iguals. O sigui, la fiabilitat la dona la persona que consumeix el producte. Vale. El que passa és que sí que han de ser fonts publicades. Però inclús, per exemple, un dibuix, encara que sigui una cosa artística, també es podria penjar. Sí, amb voluntat enciclopèdica. Val. Gràcies. Sí. Àlex, m'agradaria saber què passa amb les referències que són contradictòries. Per exemple. Aquesta és bona, aquesta és bona. L'Àlex Hinojo té una... té un article aquí a la wiki i el diari La Razón ahir va treure un article que et posava i en canvi l'ara d'avui diu que ets molt maco. Aquesta és la gràcia. Com més polèmic sigui un tema, més diversitats de fons i més gent editant, més neutral seria. Si tu et compres La Razón, només tindràs un punt de vista. Si et compres l'ara, només tindràs un punt de vista. Aquí, com tothom està obligat a referenciar-ho, es barallen tots i acaba tenint un article neutral. El més editat i el més polèmic de l'Wikipedia en català és el nostre amic, el Columbus. Si mireu, on va néixer aquest senyor? Hosti, què posem? Es van estar barallant anys i anys i panys i llavors tens origen. Hipòtesi genovesa, hipòtesi catalana, hipòtesi mallorquina, hipòtesi vicenca. I tot té referències. No només això, sinó que s'han fet subarticles sobre l'origen i la catalanitat. I no només això, sinó que el sistema et permet veure tot el procés de discussió, de quines fonts s'han fet servir i no. Totes les pàgines d'una wiki tenen associades una pàgina de discussió on la gent, veus, ara sí, bibliografia, no, aquí és on s'apliquen aquelles normes d'etiqueta que deia abans. Quan estem discutint no ens podem insultar, estem parlant de, ei, això sí, això no, mira't aquest punt, això està contradit, i el que es fa és que l'article sigui el més neutral possible. Cada polèmica també reflecteix el seu país. En la Wikipedia en català l'article més polèmic és Cristòfol Colom, a la Wikipedia en anglès és avortament, a la Wikipedia en francès és un sobre filosofia i a la Wikipedia en castellà sobre futbol. Ho sento, aquí. No entrarem, no, no entrarem. És el reflex de cada país. Clar, sí, sí. Hi ha moltes anècdotes en aquest sentit. Però... digue. Hola. Tornant al tema de la fiabilitat, que pot tenir un article en un moment donat. En funció de qui l'ha escrit o en funció de com es va actualitzant aquell contingut. Per exemple, ahir alguns es van esmorzar amb un diferents articles al diari que resulta que tot això que creien fins ara per part de la comunitat mèdica de que les grasses saturades, per exemple, aquestes de la pastisseria industrial, eren molt dolentes pel tema de les malalties circulatòries, resulta que ara hi ha un estudi fet al Regne Unit que posa en dubte això, fins i tot que aquestes substàncies d'omega 3 o omega 2, que eren bones també per això, també sembla ser que ja potser no siguin tan bones. Aleshores, imagina't un article que parli de les malalties cardiovasculars i que fins sempre ha estat amb aquest discurs que són dolentes i tal, aquestes grasses. Si es triga en que algú afegeixi aquest nou descobriment o aquesta nova teoria, podria ser un article... menys fiable o no fiable en determinat temps. No? Val, ho compara amb el món real. Val? A la biblioteca pública de qualsevol municipi hi hauran centenars de publicacions obsoletes que es donen com a bones. El diari, per això estan les biblioteques, el diari cada dia publica coses que després ja la fe de rates. La Wikipedia és tan fiable com qualsevol d'aquests. L'únic que a la que detectem una errada es pot actualitzar.
Us poso un exemple pràctic, eh? Què passa? Institut Ramon... Val? Després he quedat aquí amb un representant del Ramon Llull i he dit, hosti, vaig a mirar com tenen l'article a la Viquipèdia. Doncs resulta que encara diu la composició antiga, val? Cagada pastoret, perquè si vull parlar amb ells, com a mínim que l'article estigui bé. Què he posat? He posat una com no tenia temps d'editar-ho, he posat una etiqueta dient que potser està obsolet. L'article no està malament, el que està és obsolet, i això pot passar amb qualsevol cosa, amb qualsevol publicació. El sistema permet que la que es detecti això s'actualitzi, i si no ha actualitzat ningú és perquè no té prou centralitat social, perquè ningú li interessa. Ho sento pel, a ningú que ha dit i la Viquipèdia en català li interessa que la pàgina del Ramon Llull estigui actualitzada, i a la que es detecta ho actualitzen. Aquesta és la gràcia del projecte. Llavors, que hi ha informació desactualitzada al món? Sí, a tot arreu, a tot arreu. La gràcia és que aquí es pot actualitzar quan es detecta. És justament el contrari. Un exemple que poso molt sovint és el de la Sagrada Família. La Sagrada Família té parets que estan acabades, que estan molt bé, i a la vegada té zones en obres i té zones no iniciades. Aquí ensenyem les vergonyes, el concepte de beta. Tenim articles com el de l'Expo del 29, que està molt bé, barrejat amb aquest que està obsolet, i si clico aquí l'article d'atzar, sortirà això. Una sèrie de televisió que no té cap tipus de referències i bueno, que és algú que ho ha començat. No passa res. El concepte de wiki és això, de que comencem i que ens superarà a nivell vital, òbviament, i es va ampliant entre tots. Sí. Sí. Demanen que perquè hi ha articles, alguns articles tancats, és a dir, que no es poden editar lliurement. No estan tancats, hi ha alguns articles protegits, per exemple. Això passa en ocasions molt determinades. Veieu això que surt aquí? Això és un article bloquejat. Per què? Perquè hi ha un vandalisme reiteratiu entre si va néixer Reus o Riudoms. Llavors, els de Reus i els de Riudoms es passen el dia esborrant una o l'altra paraula. Llavors, el que es fa és, es bloqueja de manera que l'únic pro que s'ha de fer és iniciar sessió. A la que t'identifiques et deixa editar. Sí, però d'aquesta manera evitem els vandalismes reiteratius. Un altre exemple, quan va passar allò de l'assalt al Parlament, va haver-hi gent que es dedicava a canviar les fotos dels polítics per porcs. Llavors, clar, en aquell dia que teníem un atac real de trolls, van bloquejar les pàgines només. Per què? Per evitar aquest tipus de, bueno, de troleig. Però és temporal, aquestes coses són temporals. Molt bé. Doncs si no hi ha cap més pregunta, ho podríem deixar aquí. Sí. Àlex, moltes gràcies per la teva intervenció. A vosaltres. Gràcies.